Els programes de True Crime ens mostren les parts més ocultes de l'ésser humà. Ens permeten connectar amb emocions molt reprimides socialment i connectar amb l'agressivitat des d'una mirada aliena. En definitiva, ens permeten veure els racons foscos de la ment humana, acostar-nos a allò que tenim prohibit. A més, segueixen l'estructura típica d'una novel·la de misteri. Has d'esperar fins al final per veure com acaba i això et manté enganxada al sofà. Per tant, empren el famós storytelling, que és ben sabut que ens captiva. Al contrari del que pot semblar, no cal que siguin sempre relats de sang i fetge amb una estètica escabrosa, sinó que interessa més una bona història, una estafa, delinqüència informàtica i encara diria més.